Un cantant ben plantat i amb perfil autènticament de Hollywood va obrir Fes-me un petó tonto, l'obra de teatre que la companyia amateur Tirant del carro va oferir la nit de dissabte. Una comèdia adaptada de la pel·lícula Kiss Me Stupid de Billy Wilder que va aconseguir portar el Centre Cultural de Cardedeu fins a Nevada, als Estats Units. Concretament van viatjar fins a Clímax, un petit poble de la zona on hi vivien dos amics compositors amb ganes de tenir èxit amb les seves cançons. Assajos, partitures i notes de piano creades amb paciència pels dos amics que veuen una oportunitat d'aconseguir arribar a la fama gràcies a la visita al poble d'un artista famós. El cantant amb perfil vividor no els porta tantes alegries com es pensen i és capaç de posar en perill matrimoni i amistat durant la seva estada a Clímax. Es diu Gilda, però jo li dic costelleta. És molt habilidosa. L'obra va voler parlar de la fama, dels problemes de gelos en les parelles o de l'esperit creatiu, però sobretot va mirar de ser un reflex de les relacions matrimonials de la societat americana. Aquells idiotes de la pastisseria. Els he dit que em fessin un pastit amb ella i m'ho has fet de xocolata. Una obra amb una escenografia molt versàtil que va oferir tocs originals i humorístics i que va gaudir de força assistència.